mireu quins camagrocs, quin bolet més petit i més versàtil. Avui nosaltres els menjarem en cullera, una de les meves debilitats. Fem sopa de camagrocs. Començarem fent una barreja de salsa. Això ja ho podria tenir fet, però si us ho ensenyo. Això és sal gruixuda, que hi ha mig quilo, i això és una sal fina, normal. Ho barregem que es quedi ben barrejat. Però això que vaig a fer ara, necessari del tot, no seria. Però és xulo. Ho barrejo, perquè el que farem és curar uns rovells d'ou amb sal. Les clares les guardaré per fer una truita avorrida i ens quedarem amb els rovells. És molt important, quan ho separem, que aquella mena de filet que hi ha enganxat en el rovell no es trenqui, si no se'n rebentaria tot. Agafem una safata i cobrim la part de baix i deixem la meitat per després cobrir els ous. Una vegada ho tenim així, agafem gasa d'aquesta. Em reservo el got per les clares, per la truita avorrida. I allò que us deia, així amb cura, poso aquí el rovell, tapo, tapo, i cobrim amb sal. I poso la gasa aquesta perquè això permet que es sali i es curi, però llavors ens serà molt més fàcil de recuperar-lo. Si no, és delicat i es trencaria. I els portarem a la nevera. Els deixarem entre una hora i una hora i mitja, depenent de la mida. De la mida dels ous. I aquí continuem amb el porro. Aquest que ja el tinc net. I tallaré d'aquí una mica. I el tallarem gairebé tot. Ens reservem un tros. Fem una altra cosa i el tallem molt petit. Així pel mig. Fem unes làmines, bastonets i els quadradets. Farem un boquet. Com que això és un plat molt, molt de bosc, doncs incorporem més bosc. Tinc orenga i farigola. I l'emboliquem aquí perquè diguéssim que ja... Amb el porro ja hi va bé, això de posar-hi herbes a dins. I anirem a fer ballar un all. L'hem de tallar així, a làmines, i això també ens ho deixarà ben aromatitzat. Després el retirarem, ara us ho ensenyo. Perquè no se'ns acabi cremant massa. Un all de mida normal, un gra. S'ha de fer una mica per poder pelar. Traiem la part aquesta d'aquí i el laminem, però així, al llarg. A mi m'agrada més laminar-lo al llarg. Sembla que deixi més substància. Hi ha gent que el talla allò al revés. És més senzill, també, perquè se'ns aguanta millor l'all. Oli calent i el posem a ballar. Mireu com balla. Abans que acabi d'enrossir-se del tot, el traurem, perquè després el tornem a afegir. Mireu, així. Ja comença a tenir les puntes rosses. El retirem, però el reservem, que després el recuperem. Afegim el porro aquest que tenim tallat i l'altre porro, el de l'alegria. Ara el que faré, algú em dirà, això no es fa mai, perquè el rento directament a l'aigüera. A mi no m'agrada la fullaraca, tot i que el camagroc, també he de dir que això ben bé no és camagroc, és camagris, diuen. Jo ho veig com un camagroc. Sigui com sigui, venen molt, molt nets, tant el cama gris com el cama groc. El cama gris és aquest cama groc que no és tan groc. Bàsicament té el mateix gust. Però ho podeu fer amb qualsevol altre bolet així. Home, no el feu amb xampinyó, però bolet d'aprofitant la temporada i tot. I totes aquestes impureses que em van quedant aquí, doncs no les menjarem, i els aromes no es perden tant. El que no podem fer és rentar-los i després guardar-los, perquè quedarien pansits i es farien malbé de seguida. Així.
Ara, si de seguida que el rentem, que els deixem nets sense fullaraca, jo dirà, desperta essència, home, jo la fullaraca i anar escopint tampoc, oi? Vinga, i ho posem tot cap dins. I això que us deia, si per exemple dius, tenim fredolics, ho podeu fer amb fredolics i amb aquest tipus de bolet més menut. I ara es tracta de continuar així, rostint tot això, amb el foc ben fort, eh? El teníem ben fort i que continuï treballant fort, perquè ens deixi anar totes les aromes. Veieu que el porro encara no està torrat, no li ha donat temps, però no passa res, perquè ara es va torrant tot. Veieu com comencen a perdre aigua? La perden, però no la perdem nosaltres. Sinó que comencen a suar molt i hem de deixar que arribin a perdre tota aquesta aigua. Afegim l'all aquell que teníem abans, així segur que no se'ns crema ni ens queda amargant. Mireu això, com s'ha anat secant, traiem el boquet d'aquí. Veieu, ja va quedant tot molt més sec. I ara aquí, normalment, sempre dic que aixecaríem els sucres amb tiro un raig de vi, quan fem un rostit, una cosa així. Què passa? Que allò també el que ens hi fa és incorporar un punt d'acidesa. El bolet ja és suficientment àcid, si afegim més acidesa no quedaria tan agradable. Que sí, tiraré l'aigua, però podríem fer, per exemple, un brou de verdures o un brou de pollastre, si volguéssiu, o de carn, si volguéssiu, que fos molt contundent. Però no cal, perquè el bolet ja és suficientment aromàtic. Ja comença a petar i ja van saltant alguns bolets. Veieu aquest crec, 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 crec? Sentiu? Una mica sembla que estiguem fent crispetes. Just quan comença això és quan hi hem de tirar un litre d'aigua. Anem a fer la picada, que la picada ens hi portarà, doncs, això, ens la farà més nutritiva i, a part, ens hi aportarà la densitat. No serà tan sopa, sinó que quedarà una miqueta més densa. Grapat d'avellanes, sempre torrades, i grapat d'ametlles, també torrades, sense sal, per això. Xafo una mica perquè no comenci allò a saltar. I posarem una mica de pa. Posem tota la picada dins i ho deixarem bullir 10 minutets més. Ha estat aquests 10 minuts. I ara 10 minuts amb això. Salem i sal i pebrem, sal, pebrem. Pebre blanc. Ja va agafant densitat, es nota. Aquí. Ara veiem si ha sortit bé la màgia. Aquí. I així veureu si és o no és cuit. Que no s'enganxi. Heu de mirar que la textura és molt similar a quan hidrates una orellana, és a dir, a dins. Notareu que sí que és tou, però de fora té aquesta textura més dura. Així no es trenca. Desenterrem aquest, vigilant que no m'hi caigui la sal. Mireu. Això, el mateix. Treieu l'excés de sal. Això una altra vegada es nota, aquesta textura. Està tou. Veieu? Que torna. Tret l'excés de sal. I cap dins. Això, si ho deixéssiu més estona, cada vegada es va salant més, però el que li passa és que acaba agafant una textura dura, dura, que el podríem agafar i acabar ratllant després aquest rovell. Això ja ha bullit. Ara que hi penso, en Manu de Reus, a través de l'Instagram, ens va enviar un missatge que ens deia que un dia podríem comentar els beneficis que tenien les sopes. I, home, suposo que una mica depèn del que sigui la sopa. El que sí que sé és que té molts avantatges, no s'ha de mastegar, pots menjar assegut així, és còmode, davant de la tele. Hidraten. I fins i tot no cal que siguin avorrides com aquelles de la Mafalda, sinó que poden ser, amb aquest puntet gastronòmic, o més divertides.
I no sé, Manu, també avantatges té aquest, que és fàcil d'emplatar i que són boníssimes. Bé, si són boníssimes o no, ara us ho explicaré. Brutal.